Hola, molt bones a tots, companys de la Universitat Jaume I. El meu nom és Héctor Beltrán, soc professor de l'àrea d'Enginyeria Elèctrica al Departament d'Enginyeria de Sistemes Industrials i Disseny, i en aquest vídeo us vaig a contar un poc la meva experiència a la Saxion University of Applied Sciences, situada als Països Baixos, universitat que vaig tindre l'oportunitat de visitar dins de la convocatòria d'ajudes de mobilitat Erasmus Plus per a PDI de l'any 2017. En concret vaig visitar aquesta universitat la setmana del 13 al 17 de març de 2017 dins de les jornades de la International Week que organitzen en aquella universitat. Espero que el vídeo us servisca tant si sou estudiants com professors com pas per a futures visites i que la informació que jo us aporte us permeta conèixer un poc millor aquesta universitat. Primer de tot, us volia presentar la pàgina web una miqueta on veieu que està tota en anglès, a part en holandès, en alemany i també en xinès, mostra de la seva intenció d'internacionalització. Per tant, és una universitat molt oberta cap al món, no està en castellà, però bé, tot i això és una gent que mira molt cap a fora i en la qual els estudiants internacionals i els professors de fora són molt ben rebuts. És una web molt dinàmica en la que podeu trobar moltíssima informació i que us anime a que visiteu. Suposo que amb el temps anirà canviant, però pràcticament tot el que busqueu ho podreu trobar ahí. Al final de la presentació us deixo 3 links que serien possiblement els que més vos interessarien d'esta web. Per parlar un poc de la universitat, dir-vos que és una universitat dividida en 3 campus, que conté en total uns 27.000 estudiants i que maneja un pressupost de 140 milions d'euros, cosa que ens mostra que no estan tan lluny de nosaltres o la UGI tan lluny d'ells. Els 2 campus principals són els situats a la ciutat de Deventer i a la ciutat d'Enschede. La visita jo la vaig fer a Deventer principalment, que és on se celebrava la International Week, però la part d'enginyeria està tota en Enschede. Tenen un altre campus en Apeldoorn. Si ens situem una miqueta sobre el mapa del que és Holanda, veieu com així està la zona d'Amsterdam. Perdoneu, tornem cap a darrere. Deventer es troba així i Saxion Enschede està així, pel que veieu que està pràcticament tocant a Alemanya. Apeldoorn està a propet de Deventer i té un castell preciós, o sigui que és una ciutat molt interessant per a visitar. Per tant, ens ubiquem en una zona relativament llunyana d'Amsterdam, dins del que és l'extensió d'Holanda, i que està conformada per un paisatge molt pla, tot ple de prats, de vaques, i per tant molts dels estudiants que venen així venen d'orígens agrícoles o ramaders, perquè us feu una idea del tipus d'estudiant que tenim per aquesta zona. Així teniu a mi visitant un campus i l'altre, els vaig visitar els dos, tant per a participar en les jornades internacionals en Deventer com per a visitar les instal·lacions d'enginyeria i parlar del conveni Erasmus amb la gent d'Enschede. Ahí teniu el fact sheet que em van passar, les persones amb qui em vaig reunir, com veieu és de l'Escola d'Enginyeria i Disseny, són Jan Bolen, el director actual, i Chris Engversen, que és la persona que hauríeu de contactar en canvi de necessitats per als vostres intercanvis. Aquesta gent em van donar xifres d'inici de curs, finalització de curs, quan hauríem d'enviar les aplicacions, un preu del que ens costaria llogar una residència de les que té la universitat disponible per a estudiants i una estimació del cost que pot tindre la vida per allí. A més, em van parlar dels diplomes d'estudis o de l'estructura d'estudis dels graus involucrats en l'acord Erasmus que hem signat amb el nostre grau en Tecnologies Industrials i en Enginyeria Elèctrica. Com veieu, són graus molt especialitzats en la rama d'enginyeria, principalment elèctrica i electrònica. La majoria dels graus allí a Saxion tenen una estructura de 4 anys en total, dels quals els 2 primers són cursos que van amb assignatures soltes, com seria la metodologia més o menys d'ací, amb sessions teòriques, problemes i laboratoris, i després el tercer i el quart any, com veieu en aquest esquema, van tot a través de projectes. Treballen o bé sigui en companyia, 2 dels 4 semestres els fan en un projecte en companyia individual, o bé treballs en equip, que són aquests 2 semestres d'ací enmig, els quals els alumnes fan projectes a base de la informació que reben en una sèrie d'assignatures o el que ells anomenen el minor, que és un projecte en una especialitat determinada que tria l'alumne i que fa allí dins de la universitat. Finalment, així teniu les possibilitats de fer minors que hi ha dins de la rama d'enginyeria elèctrica, per tant són a les que haurien d'anar els nostres estudiants Erasmus que vagin cap allà, i com no me queda molt més temps, així vos deixo els links d'interès que pense que vos poden ajudar
a buscar informació sobre aquesta universitat si és que voleu anar a fer un intercanvi Erasmus o una visita d'investigació. Si teniu dubtes en un futur, el vídeo ha sigut breu, però em teniu com a persona de contacte per al que necessiteu. A través del mail me podreu contactar. Moltes gràcies per escoltar i espero que vos hagi servit. Salutacions.